Aquest agost, Vic acollirà el Congrés Internacional Board Semen Preservation. Del 19 al 22 d'agost, el recinte firal al Sucre reunirà a més de 250 especialistes en la reproducció porcina vinguts d'arreu del món. Tot plegat amb l'objectiu de debatre i presentar les novetats del sector. És el primer cop que aquest congrés arriba al sud d'Europa. És un congrés que està especialitzat en reproducció animal, concretament de l'espècie porcina, sobretot orientat cap a la inseminació artificial, i durant 2 dies i mig, 2 dies i escaig, reunirem diferents professionals, científics, persones que treballen en diferents empreses a l'àmbit de la inseminació artificial, empreses que es dediquen a comercialitzar també diferents productes necessaris per dur a terme aquesta tecnologia a l'àmbit de l'espècie porcina. Es tracta d'un congrés de caràcter científic i acadèmic i comptarà amb ponències, tallers i reunions dedicades a la transferència de coneixement en aquest àmbit tan específic. De fet, aquest congrés és considerat el certamen més important en el sector de la inseminació artificial porcina. Hem previst 10 sessions científiques que contenen diferents temes, aborden diferents temàtiques i compten amb la participació de persones de reconegut prestigi a nivell internacional. Abordarem una gran amplitud de tècniques i de temàtiques. La nutrició animal, el benestar, l'ús de la intel·ligència artificial en l'avaluació i la gestió de la inseminació artificial. No és casualitat que es faci a Vic, capital d'una comarca estretament vinculada amb la indústria del porc. Vam valorar les diferents possibilitats i cal dir que el recolzament institucional que vam tenir de la Cambra de Comerç de Barcelona, amb la seu aquí amb la delegació d'aquí de Vic, el suport de la llotja i el suport de l'Ajuntament i del Consell Comarcal va ser el que ens va fer decidir a venir-ho a fer aquí. Per tant, no només l'arrelament de la indústria porcina i el lideratge absolutament indiscutible de Vic a nivell del sud d'Europa de l'àmbit de la indústria porcina, sinó també pel suport institucional rebut. Des del govern de la ciutat, aquest congrés es veu com a una oportunitat per posar Vic i Osona al mapa, però també com un reconeixement a la tasca científica que s'ha desenvolupat en els centres de recerca del país, així com la importància de 2 empreses catalanes de referència internacional com són G-Porc i Semen Cardona. Aquest any Vic es va postular com a ciutat per acollir el congrés, es va acceptar i aleshores és molt important perquè penseu que hi haurà 250-300 congressistes de tot el món parlant entorn de la innovació, fent transferència de coneixement entorn de la inseminació porcina. Aquí tenim 2 empreses referents, jo diria a la comarca tenim G-Porc, que és referent en aquest àmbit, i també a la Catalunya Central tenim Semen Cardona i per tant també és un reconeixement a la bona feina d'aquestes empreses en aquest sector. El congrés obrirà les portes al públic el dia 20 d'agost i compta també amb el suport del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació, Agenda Rural i de la Cambra d'Osona.